La plaça de la nova estació ha acollit aquest dissabte una fira d'entitats de promoció de les energies renovables i el consum responsable. Activitats infantils i tallers oberts a tothom han portat a peu de carrer la commemoració del Dia Mundial de l'Energia, que ja havia començat divendres amb una jornada tècnica del projecte Rubí Brilla. Recordar que es el Día Mundial de la Energía y era un día especial para poder hablar de un proyecto que justamente habla de energía, como el Rubí Brilla. Entonces hemos organizado diferentes jornadas. En estos 4 años el Rubí Brilla ha crecido tanto que ya trabaja en todos los sectores de la ciudad, no solo en el ayuntamiento, en el sector industrial, comercio, ciudadano, etcétera, etcétera. Y hemos juntado las dos cosas, ¿no? Aprovechar que es el Día Mundial de la Energía e involucrar a todos los sectores y abrirlo a la ciudad, ¿no? Para hablar de algo tan tabú como es la energía, que tenemos tan poco conocimiento y formación. Entonces tenemos empresas de aquí locales que trabajan el tema energético, energías renovables, dar talleres, como veis aquí, donde la verdad es que están funcionando muy bien, explicando a la gente cómo pueden ahorrar en casa o cómo utilizar las renovables para lo que es cocinar y, sobre todo, algo muy importante, educación a los niños, ¿no? De fet, les empreses han compartit protagonisme amb els més petits. Els nens i les nenes han après a través del joc i de tallers de maquillatge a valorar l'energia verda. Ens sembla que ser presents en aquesta activitat que s'organitza aquí a Rubí és com imprescindible, perquè creiem molt, molt important culturalitzar-nos tots plegats de que l'energia és un bé escàs i com a bé escàs que l'hem de saber molt ben administrar i, evidentment, d'una forma totalment que sigui favorable al planeta, als ecosistemes, perquè, si no, d'aquí 4 dies tindrem greus problemes. Els rubinencs i rubinenques que ho han volgut han pogut també completar un circuit amb segways al llarg de la Rambla del Ferrocarril i fins i tot passejar amb el vehicle elèctric municipal. Cal invertir en eficiència energètica perquè la millor energia i la més ecològica és la que no es consumeix. I per tant, eficiència energètica significa estalviar energia, o sigui, no fer despesa energètica. I després, les energies renovables creiem que és el futur i que a poc haurem d'anar treballant aquest tema. Som el primer ajuntament que la seva energia elèctrica pel municipi, la que tenim pels fanals o pels equipaments, està contractada a companyies en què ens la proporcionen 100% procedència de renovables. No dejamos de ser trabajadores del ayuntamiento, pagados por los impuestos que pagan los ciudadanos y que nos tienen para todo tipo de información, ayuda, colaboración, que se impliquen dentro del proyecto. El proyecto tiene que ser suyo, es el objetivo de hoy. No es nuestro ni del ayuntamiento, es de los ciudadanos de Rubí. Aquests últims anys és més fàcil veure als carrers que no hi ha papers. Per què? Doncs perquè ens hem acostumat a que els papers no els podem llençar a terra. No hi vindrà una persona darrere a recollir-los. Doncs amb el tema de l'energia és el mateix. Vull dir, no podem llançar, malmetre l'energia, sinó que hem d'intentar ser el màxim de responsables dels recursos naturals que tenim.